presentant novetats valencianes, així a Collita Valenciana, la participació de les editorials valencianes a la 34 edició de la Setmana del Llibre en Català. I així a l'ombra de la Catedral de Barcelona. És el moment de parlar de la memòria, sobretot de la memòria dels valencians. En els últims anys, el món editorial valencià i els autors valencians s'han volcat molt a recuperar la memòria col·lectiva del poble valencià des de diferents vessants i de diferents gèneres, des de l'assaig a la literatura de creació. Així tenim tres autors que cadascú, des de diferents vessants, recupera la memòria. En primer lloc, tenim Alfred Ramos. Alfred Ramos és mestre i escriptor, està molt vinculat als moviments educatius i pedagògics del País Valencià. És autor de diferents llibres de text i estudis de premsa local i comarcal. En Francesc Martínez ha publicat la premsa local i comarcal de l'Horta Sud, les cartelleres de l'Horta Sud i Temps de Foscor, la premsa de l'Horta Sud en el franquisme. Ha participat també en els llibres col·lectius Mirades sobre l'Horta Sud, l'Escola que hem viscut i 23F, 25 anys després. Ha rebut el Premi Joanot Martorell, el Raquel Pallà, el Premi d'Investigacions de l'Horta Sud i el Benvingut Oliver d'Investigació Històrica i el Premi Escola Valenciana, entre altres. Pel que fa al freinetisme, del qual parlarem tot seguit, és autor de Els mestres valencians de la CETEF, Cooperativa Espanyola de la Tècnica Freinet, 1933-1939, la revista Escola, 1965-1969, i Mestres de la impremta, que és el llibre que presentem. Mestres de la impremta, el moviment Freinet valencià, 1931-1939, publicat per la Universitat Jaume I de Castelló, i que tot seguit anem a presentar. Este llibre, a més, ha guanyat el Premi Baldiri Reixac 2015 en la modalitat d'estudi, recerca i assaig pedagògic, concedit per la Fundació Lluís Carulla de Barcelona. Alfred, benvingut. Presenta Mestres de l'Escola. Bé, bon dia. En aquest panorama per nosaltres molt grat, el poder estar a Barcelona per presentar un llibre que parla de mestres i que parla d'una època determinada. Evidentment estem parlant de la memòria, i també caldria parlar de la desmemòria, del llarg temps que va des del 39 fins pràcticament a la transició, en la qual hi ha un oblit total sobre una escola que es va fer en una època enlluernadora com va ser la República. Llibres de Mestres de la impremta tracta de recuperar la història d'uns mestres oblidats, d'uns mestres que en els anys 30 intentaren donar la paraula a l'infant, crear una escola diferent, crear una escola cooperativa, crear una escola alliberadora, crear una escola solidària, i que el colp sobtat del 36 va tallar. Aleshores hem intentat recuperar aquesta història d'una escola valenciana que porta el nom de Freinet, perquè és evident que treballava unes tècniques, en aquell moment les més novedoses a Europa. A mi m'agradaria que introduïres la figura de Freinet, una figura que tal vegada aquelles persones que estan acompanyant-nos així a l'avinguda de la catedral, possiblement, si estan fora de lo que és el món pedagògic i el món docent, no coneguen què és Freinet i la importància que té Freinet en la història de la pedagogia. Bé, podríem fer una imatge, i és que així a Barcelona s'edita Quaderns de Pedagogia. En certa ocasió, fa uns anys, Quaderns de Pedagogia va fer una portada, un número monogràfic, dedicat als 4 personatges claus de l'educació del segle XX. Era Maria Montessori, era Piaget, era Ovidi de Crolí i, per últim, Freinet. 4 autors que renovaren tota l'escola activa europea del segle XX. Dels 4, l'únic que és mestre és Freinet. Montessori i de Crolí són metges, Piaget és psicòleg. Dels 4 va ser Freinet el que va portar una renovació a partir de 1924 des de l'escola de Bar-sur-Loup a França, en els Alps mediterranis, on fa una reforma en profunditat de l'escola. Amb una rapidesa que ens sorprèn a nosaltres mateixos, el moviment Freinet, basat en la impremta en l'escola, en el text lliure, en la lliure expressió dels alumnes, en donar-les la llibertat, la potenciació, per a que puguin expressar-se, per a que puguin crear. És una escola, per tant, oberta, alliberadora de coneixement del medi i oberta a la llengua, evidentment. D'això parlarem. Ja en 1926 se crea el primer congrés de la impremta a l'escola en Europa. I aquest mateix any
es publica en la Correspondència de València en el mes de setembre una notícia en la que dona compte de la primer congrés de la impremta en l'escola. Com en aquell moment el País Valencià és a l'avantguarda de l'entrada d'idees educatives al País Valencià. El mateix any es dedica a la Correspondència de València un article que parla de la novetat, de la transformació de l'escola que suposa el moviment Freinet. Freinet era mestre, com hem dit, i el que intenta és superar, millorar una escola arcaica, vella, caduca, a través de l'activitat. I a través de l'activitat centrada en l'alumne, sense manual, centrada en la revista escolar, en la impremta, en el text lliure, en l'estudi del medi, donant, evidentment, el protagonisme o el principal fet als seus alumnes. Això arriba ràpidament al país. Nosaltres hem vist que en 1932 ja hi ha revistes freinetistes. És un moment en el qual hi ha una sintonia entre el País Valencià i l'avantguarda pedagògica a Europa. Tardarem quasi 50 anys en tornar a reprendre aquest moment. Ara continuarem parlant de Freinet, del teu treball. Anem a continuar presentant als autors que participen en esta taula de la memòria. Agnès Vidal i Vicedo és alcoiana, és llicenciada en Filosofia per la Universitat de València. En el camp de la narrativa curta ha estat guardonada amb el Premi de Literatura Breu Vila de Mislata, el Premi Sant Jordi, promogut per la xarxa de dones de 50 i més, el tercer Premi de Microrelats amb motiu del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència envers les Dones, convocat per l'Institut Català de la Dona, així com el setè concurs de relat breus Hem de parlar, convocat per IB3. A més, ha publicat el treball d'investigació El cementeri dels anglesos, l'herència britànica a Dénia, publicat per Edicions del Bullent, i el recull de contes Petites engrunes per l'editorial Grup de Calabrot, dels quals és coordinadora i coautora. Durant 11 anys ha estat col·laboradora habitual de la revista Lletres, Grup del Llibre, i amb Fent Safareig, que presentem en aquests moments, publicat per Edicions del Bullent, va guanyar el Premi Bernat Capó de Difusió de la Cultura Popular. Anem a parlar de la memòria del poble, de la memòria cultural, de la memòria de la cultura popular, però sobretot anem a fer safareig, que és el que estem fent. Presenta Fent Safareig. Vinga, bon dia a tothom. Fem Safareig és el recull d'una trentena d'entrevistes de dones i de gent vinculada al fet d'anar a rentar. Sabeu que abans en les cases no hi havia aigua corrent i les dones, perquè sempre eren dones, anaven al safareig o al llevador a fer neta la roba. Aleshores, el que un dia estava en un llevador i em vaig donar compte, em va cridar molt l'atenció que la llosa de rentar estava tota desgastada, que una pedra com era capaç d'estar tota desgastada, perquè darrere hi ha l'esforç de totes aquestes dones que anaven a rentar. I el que he fet a Fem Safareig és treure del calaix de la memòria d'aquestes 30 persones records d'infantesa, records que tenien emmagatzemats i que encara... Vaig ser jo la que se'l va fer present una altra vegada perquè els teníem mig oblidats. I aleshores, perquè clar, Fem Safareig, el safareig tenia dues vessants, tenia dues cares. Per una banda, eren les dones que allí trobaven un centre de reunió. Que anaven a fer retar la roba, però era un lloc on tenien elles de reunir-se i d'explicar-se les seues històries, on estaven lluny els homes, perquè els homes se'ls tenia vetada la presència als llevadors, i pobre del que s'atrevia a anar al llevador, perquè entre totes les dones el deixarien ben pelat. I aleshores, a la vegada que era un lloc de reunió i on tenien elles per a poder parlar tranquil·lament, darrere hi havia un esforç de carregar la roba banyada tots els dies, des de casa fins al llevador. I és sorprenent que les presentacions que n'hem fet diverses arreu de tota la geografia, molta de la gent que estava en el públic després ens explicava que deia, és que vosaltres esteu aquí presentant el llibre amb un somriure d'orella a orella i diu, però és que darrere hi ha tot l'esforç i el patiment que hem passat nosaltres. Per exemple, al nord de Castelló, sabeu que fa molt de fred, hi havia una dona que explicava que, clar, els dies d'hivern arribaven allí i es trobaven el llevador tot congelat. Havien d'agafar una pedra, trencar el gel, deixar-lo apartat perquè no deixava de ser aigua i posar-se allà a rentar. I en la primera presentació que vam fer a València hi havia una persona que va dir és que jo conec d'algú que ha mort congelada llevant al llevador. Una dona que s'havia mort allí congelada perquè li anava entrant el fred pel cos.
I això és més o menys Fem Safareig. Aquesta recuperació d'aquest espai públic de la dona en el món tradicional. Sempre en el món tradicional es deia que la dona era el món interior, el món de la casa, i l'home el món exterior. Tu has recuperat aquest punt, i sobretot aquest punt de trobada i punt de comunicació, però també imagina que has treballat en el llibre un fet arquitectònic, perquè també parlem de la cultura patrimonial i la cultura de l'arquitectura popular, perquè els llevadors en el País Valencià tenen molta importància arquitectònicament també als pobles. Sí, sabem que en la majoria de pobles han desaparegut. Vull dir que ja no van les dones a rentar. Des que va arribar l'aigua corrent a les cases, va haver l'aparició de les rentadores i a poc les dones van deixar d'anar al llevador. Aleshores, en tant que cada vegada hi havia menys gent, han quedat en desús, han quedat abandonats i han anat desapareixent. En algun lloc els han tombat, en alguns sí que encara hem trobat dones que van a rentar. Vam trobar, per exemple, a Vilamarxant, una dona de 87 anys, que era Maria la madrilenya, que d'amagat de la filla encara anava a rentar. Encara hi ha dones que van a rentar encara que sembla impossible, perquè algunes, com per exemple Maria la madrilenya, deia que l'aigua del llevador, ella no li havia de posar suavitzant, que l'aigua quedava molt esponjosa i que es negava a fer servir la rentadora. Estem en segle XXI, no? I a més hi ha altres llevadors al País Valencià, com el llevador de Xàtiva, que és la plaça La Bassa, és una font pública ornamental que s'ha convertit el llevador en una font. Per cert, allí van rodar una pel·lícula de Tintín. Joanjo Garcia va començar la seva carrera literària en el 2013 amb Quan caminaren la nit, que va ser Premi Enric Valor de novel·la en valencià. Des d'aleshores ha publicat les novel·les Aquell agost amb punt final, Tota la terra és de vidre, guanyadora del Premi de Narrativa Antoni Bru, guardó recuperat per l'Associació Cívica El Tempir. Arribarà el dematí, que el presentarà, ara mos farà un xicotet avançament, però el presentarà dins d'uns dies així a la Setmana del Llibre en Català. I El temps en mentida, Premi Ciutat d'Alzira 2016, que presentem en aquesta taula de la memòria. Si Alfred ha recuperat els mestres de la impremta, Agnès ha recuperat els safarets i la cultura popular, la memòria popular dels valencians, Juanjo recupera la memòria mitjançant la ficció. Conta El temps en mentida. Bé, abans de començar a parlar del llibre m'agradaria fer una puntualització de dos termes que han aparegut molt durant aquestes presentacions. Un és la memòria. A mi m'agradaria explicar que hem de defugir l'intent de recuperar la memòria o establir la memòria, no? Ja en altres coordenades geogràfiques conflictives se parla d'establir un relat, no? Jo crec que l'esforç dels creadors ha de ser recercar les memòries, no? I no intentar caure en la tentació de pensar que la nostra memòria és la memòria de tots, no? Perquè únicament així, a partir d'aquestes memòries que molt sovint seran conflictives, podem reconèixer als altres, no? Moltes vegades quan parlem de la memòria, aquesta tentació de posar la memòria en lletres majúscules i que siga la nostra, no? I no la dels altres, el que doncs, en aquest país et consideren culpables de coses que van passar i efectivament ho són, però també tenen les seues memòries, no? Jo crec que és interessant parlar d'això, de les memòries. I després el tema de la recuperació. El tema de la recuperació, i jo crec que està en el llibre, sempre és una recuperació conflictiva, no? Parla del conflicte. Perquè si parlem de la memòria com un acte de creació més o menys inerme o innocent, ens quedem en la part interessant de la memòria, que és enfrontar-la al nostre present. La memòria, si no la carem al present, no té cap sentit, no? Jo crec que això està en l'esperit d'aquest llibre. És una persona que recerca les memòries de la seva infantesa i de la gent que tenia al seu voltant, i aleshores ha d'enfrontar-lo amb el seu present. Jo crec que això és per al que ha de servir la memòria, no? Per a veure que
en què hem avançat i en què no, que hem avançat en molt poquetes coses. I en la novel·la la clau d'aquesta recuperació, i lliga una miqueta amb el tema d'Agnès, la clau del conflicte i de la memòria està en el paisatge. No? Jo crec que una de les coses que hem de posar en valor en la nostra vida és el paisatge viscut i el nostre territori, no? Que malauradament en els últims 20 anys ens hem dedicat a vendre alegrement o no tan alegrement amb tristos resultats. No? I aleshores, aquesta desfeta sobre el paisatge condiciona la nostra forma de mirar la nostra memòria, perquè si desapareix el paisatge, si desapareix allà on van viure o allà on van viure els nostres avis o on van ocórrer les coses, aquest passat deixa d'existir, no? Perquè les coses, com abans el títol del llibre, no passen en el temps, sinó en l'espai. No? El temps és mentida. Les coses ocorren en els carrers, en les cases, i si desfem aquestes places, canviem la fisonomia dels nostres pobles, aquestes memòries es perden perquè aquests pobles deixen d'existir. No? I jo crec que, per exemple, al País Valencià tenim casos de pobles que han deixat d'existir. Benidorm, Cullera, que han deixat de ser pobles on la gent reconeix la seva identitat. No? I jo crec que és important viure aquest espai, o defensar aquest espai amb consciència de que forma part de cadascú dels altres. Juanjo, has aportat una sèrie d'elements al debat molt interessant que ara parlarem. Només te demane, abans de passar a este debat, a este safareig entre tots i totes, que esteu ahí, m'agradaria que fares 5 cèntims del Temps és mentida i 5 cèntims que dones, ja que és una publicació d'Editorial Bromera, una publicació valenciana, d'eixe Arribarà al dematí, que és novetat novedíssima. 5 cèntims de cadascú. El Temps és mentida parla d'un cas de violència de gènere i era una de les coses que volia escriure un llibre sobre això. No sabia com fer-ho i tot el món amb el que parlava m'advertia que el risc de caure en els tòpics. No? Jo crec que després la novel·la se'n va anar bastant més per la metaficció i per la metaliteratura i de la violència de gènere és una cosa que hem parlat alguna vegada. Tu me deies, he llegit entrevistes teues i no encaixaven amb això. Jo crec que també és una bona notícia començar a fer un llibre i que el llibre prenga el seu camí. S'interpreta com... Sí. I respecte a Arribarà al dematí, doncs parla del procés del 9-N. És una novel·la que comença en setembre de 2014 i acaba el 9-N de 2014, després del referèndum. I bueno, jo vaig vindre a Barcelona aquells dies, parlava amb la gent independentista que conec i una gent estava molt contenta i altra estava menys contenta perquè pensaven que el procés era una enganyifa, que era una mentida, que no se votaria, perquè, clar, ara, vist des de 2016 i a corregudes les votacions, se veu tot molt més clar, no? Però en 2014 estava el risc de que en algun moment tot se tirara enrere. De fet, jo vaig començar a escriure el llibre només tornar a València i vaig escriure el llibre durant el procés i un dia vaig arribar a casa, Mas havia dit que no se podia fer referèndum i ja tenia mitja novel·la. Llavors me vaig espantar, sordosament l'endemà se digué que se tiraria avant amb una consulta, a la consulta que finalment hi hagué. I també, jo crec que com en el Temps és mentida, també m'agrada explicar aquest procés des dels marges. No? En el meu cas, parla dels independentistes que estan en contra del procés, perquè pensen que la consulta és una taula de salvació de Convergència. És l'extrema esquerra d'aquest país i estic molt content que ja t'ha sortit. Quin dia se presentarà? Se presenta divendres. No sabem si tenim confirmat l'epiloguista, que és Manolo Delgado, que també estic molt content que hagi participat en el llibre i per a mi estic molt content de l'edició. Aprofitar que està l'editor. Queden ahí els incendis, Arribarà al dematí i el Temps és mentida, dos novetats d'Editorial Bromera de Joanjo García. Joanjo ens ha
posar damunt la taula una sèrie de temes, parlar de memòries i memòries, parlar de les memòries de les persones, també memòria, nostàlgia, perquè quan parlem de memòria moltes vegades parlem de lo que s'ha perdut, però també ha posat un element com és el paisatge i sobretot que moltes vegades la memòria, i de fet quan s'intenta fer la recerca de la memòria, se trobem en algo que no reflexionen sempre, però Juanjo ho ha posat així, que és l'anacronisme. És anacrònica. Tu t'has trobat uns llevadors que ja no és la realitat. Tu t'has trobat uns mestres que ja no és la realitat. M'agradaria que aprofundireu i, sobretot, li fareu la rèplica a aquestes memòries, perquè ha anat directament, Juanjo ha dit, no, així se parla de... Li fareu aquestes rèpliques a Joanjo, però sobretot des d'aquest punt de vista, memòria, oblit i memòria i anacronia. L'atac fonamentalment és perquè us heu ensenyorit de l'ombra i m'heu usat al sol. Vale, però mira, nosaltres... Aleshores, és una forma de venjança. Però tu com les guerres de les galàxies, nosaltres estem en la foscor. Molt bé. Mira, agafant el terme teu sobre el paisatge i la reflexió que has fet de la memòria. Una imatge de 1939 i una altra de 1945. Quan acaba la Segona Guerra Mundial, en 1945, es pot contemplar en qualsevol documental, en qualsevol reportatge dels finals de la guerra a Europa, me parle, entre abril i primers dies de maig del 45, i podem veure llargues columnes de soldats alemans que han suposat la rendició de la Wehrmacht alemana. 1939, acudim a l'esplanada d'Alacant, els últims dies del mes de març i primer dia d'abril on acaba la guerra. El paisatge. En els documentals filmats per la televisió italiana, que es poden consultar en la RAI perquè estan oberts en la Hemeroteca Nacional d'Itàlia i es poden perfectament visitar, la il·lustració del paisatge humà d'aquestes imatges del final de la Guerra Civil Espanyola 39 és l'absència total en el paisatge dels derrotats. No existeixen. Així com en la Segona Guerra Mundial veiem l'exèrcit alemà desfet i rendit, no existissin els republicans espanyols. Si algo volia el franquisme, i ho va aconseguir, és esborrar completament la imatge. És curiós, jo he tingut oportunitat d'endinsar-me en els documentals italians filmats per ells, perquè és la divisió del cos de tropa italià que arriba a Alacant, és l'última ciutat dels països catalans en què és rendida, l'1 d'abril del 39, no hi ha cap imatge, és a dir, s'esborra. Què ha passat en el comentari de mestres de la impremta? A partir de 1939, les 40 i escaig revistes valencianes i catalanes, que hi havia moltíssimes, desapareixen completament, són esborrades. El franquisme intenta que no hagi existit, no solament que siga uno derrotat, sinó que tampoc no tinga existència. És, per tant, una obsessió en esborrar el paisatge, reconstruir-lo de nou i fer-la. Per això la paraula memòria, tal vegada, encara que a mi no m'acaba d'agradar, tinga aquest encert en intentar allò que se va intentar desmemoriar, un poc en aquest sentit. En això el llibre recupera tot allò que se va poder esborrar. Les 42 revistes valencianes escolars que donaren veu als infants valencians i que donaren lliure expressió. A partir del 39 això no serà possible. I existirà una altra escola autoritària, jerarquitzadora i ideologitzada. En aquest sentit, volia parlar del comentari del paisatge. Des del punt de vista, el cas d'Alfred, està clar, des del punt de vista és esborrar des del discurs del poder, de com s'exerceix el poder, però en el cas de la cultura popular, que és la mateixa societat o el devenir de la societat, tal vegada, potser també està aquest discurs del poder que esborra, però hi ha uns altres mecanismes, no, Agnès? Sí, jo en relació al que estava dient ell abans volia destacar la diferència entre la història en majúscules i les històries en minúscules, no? Perquè més enllà dels manuals d'història, la gent el que pateix i el que sent són les històries particulars. I en aquest sentit era jo el que volia recuperar, no? Hi ha premis com el Bernat Capó que el que fan és recuperar aquesta memòria històrica o aquesta cultura popular, perquè si no fos pels llibres, el temps va passant i aquestes històries particulars, si no fossin per... això quedarien en l'oblit.
I jo, a més, una altra cosa que sovint he pensat, a veure, moltes vegades es parla de la societat, cap on anem, no? Vull dir, anem una mica desorientats, o sobretot els joves, i per a saber on anem, vull dir, també hem de rascar d'on venim, no? Vull dir, crec que ens ajuda també a saber cap on hem d'anar, vull dir, d'on venim, vull dir, d'una història, no? D'unes històries també. Vull dir, crec que és important perquè si no restarien en l'oblit i el que hem de fer és això, hem de fer present el passat. Joanjo, tindre memòria, tindre memòries. Està bé tindre memòries, però també hem d'enfrontar-les al present. Jo crec que és quan parlaves abans de la rendició de l'exèrcit republicà, me venia al cap una anècdota que estaria bé per a fer-nos reflexionar dels temps actuals. No? La pregunta... Estem fora de temps. Estem fora de temps. La pregunta la deixo en l'aire i pensem què significa la resposta. És quina bandera va cobrir el taüt d'Azaña quan va morir. Quina bandera va cobrir el taüt d'Azaña quan va morir? La resposta és bastant sorprenent. I aquesta resposta, aquesta recuperació, es pot servir per a entendre coses d'una actualitat feridora. Ho deixem ahir. Joanjo Garcia, Agnès Vidal, Alfred Ramos, ha estat un plaer conversar amb vosaltres dels vostres llibres que se poden adquirir així en la 34 setmana del llibre en català, i vos convidem a visitar la caseta de l'Associació d'Editors del País Valencià, on els autors vos signaran les obres. Gràcies per la vostra participació. Molts llibres, i cal no caure en l'oblit, tindre memòries, i fer-les valer, com ha dit Juanjo. I ara sí passem a la següent taula, que és anem a presentar les novel·les per tot l'any.